Les converses de català del Xerrem m'han ajudat molt a conèixer nova gent a Barcelona, a incorporar-me a les activitats del barri i he encontrat gent maquíssima amb la que parlar i moltes visites que hem fet a l'interior de Catalunya i he estat encantat amb les classes del Xerrem.